sé que n'és per feina, ja que avui estem aquí per dues raons. La primera, proclamar uns nous representats locals que visitaran els diferents pobles de la nació de Catalunya per tal de representar el nom de Sant Vicenç de Castellet el millor possible. I la segona, també per donar un agradable i càlid comiat als que han dut el nom de Sant Vicenç durant tot aquest any. Bé, ara sí, per acabar amb les entrades només ens falta presentar els que han estat els grups representants durant tot aquest any. I com molt bé sabeu tots, ells són l'Hereu, Marcel Llobet. Marc, hola Marc. Doncs Marc, molt bé. No cal que t'aixequis. Marc, em podràs fer un favor i aixecar el braç així uns 10-15 segons? Voluntari, algú que ens pugui ajudar així, sisplau. Aixequeu les mans, qui vulgui pujar, que aixequi la mà. Mira, Marc! Quina baralla és? De pòquer? No, baralla francesa, Marc, baralla francesa. Ara us coneixeu. Podem seguir. Mira, anirem passant cartes així, quan tu vulguis dius prou, stop, ja. Sí? Va. Stop. Aquí et sembla bé? Sí? Doncs vinga, això ens encanta els mags. Quina vols que t'ho adivinem? És un joc de telepatia. El 2 de cors o la que no sabem? Deixa que pensis. Tira endavant, tira endavant. Molt bé, continuem, Marc. Què és això? Hòstia, no ho sé. Una batedora. Sí, aquest neurotransmissor d'ones mentals serveix perquè tu, Marc, te'l posis al front i transmetis la teva carta. Per exemple, la teva carta és un comodín, doncs tu transmets comodín, que s'encalla, vinga, va, transmet. Mira, tota aquesta fila no ho tens tu. Va, envia'l, ara la tens, molt bé, no, cap allà, molt bé, transmet-ho. El de l'altre l'has deixat tot, va. Molt bé, doncs ara, a la de 3, direu la carta que heu rebut. 1, 2, 3! D'acord? Un magnífic espectacle. I el primer que farem serà donar les gràcies als actuals representants locals. Representants d'aquesta figura històrica de Catalunya. Així doncs, si us plau, Marcel i Anna, el torn de paraula i aquest moment és vostre. Avui és un dia molt important per mi, a la vegada que nostàlgic, ja que recordo totes les vivències del pubillatge. I és que el pubillatge és una cosa única que has d'apreciar amb tot el teu cos i ànima, ja que un any sembla molt llarg, però en realitat es fa massa curt. El pubillatge m'ha fet viure experiències inolvidables. La meva pubilla, qui ho havia de dir? Vaig tenir la sort més gran del món. Realment era una pubilla magnífica, m'ajudava amb tot. Des de l'organització de moltes sortides, al tal d'ajudar-me a cordar el llaç o a apretar la faixa. Ara m'agradaria que pugés una persona bastant important per mi, per treure la faixa. És una persona que indirectament m'ha ajudat molt a presentar-me i va ser pubilla de Catalunya Central. M'ha portat a conèixer indrets nous, més tradició i sensacions noves, i fer pinyes, sortida rere sortida, perquè aquests que hi ha aquí sentats, que van vestits igual que jo, s'han acabat convertint en la meva família de cap de setmana. I de tots i cadascun d'ells recordo i m'emporto un somriure o una historieta. Bueno, que ells no només estan aquí sentats ficant bona cara, sinó que són uns joves que lluiten per la seva tradició i història. El meu hereu, per ser la calma i la paciència que jo no tinc, i per fer que aquest any m'emporti un bon record i hagi disfrutat sortida rere sortida. Moltes gràcies, Marcel. No m'imagino ni em podria haver tingut un millor hereu que tu. Faria molta il·lusió que pugessin a treure amb la meva banda 4 personetes amb les quals he compartit aquesta experiència i amb les que he disfrutat aquesta comunitat i que han fet immillorable aquest any. Alba, Yasmina, Laia i Laura Pérez, sisplau, pugeu. El jurat per l'elecció i proclamació de la pubilla, hereu i la dama de Sant Vicenç de Castellet, format per Sílvia Vila, jo mateixa, regidora de Cultura de Sant Vicenç, Anna Sánchez, pubilla 2012 de Sant Vicenç de Castellet, Marcel Llobet, hereu del 2012 de Sant Vicenç de Castellet, representants de la Comissió del Pubillatge de Sant Vicenç de Castellet. Han estat elegit hereu de Sant Vicenç de Castellet 2013. Pau Polo,
I la pubilla de Sant Vicenç de Castellet 2013... Oh, sí? Ingrid Gómez Arias. És un orgull per mi ser santvicentina i ser pubilla encara més. Procuraré estar a l'alçada del que representa ser la pubilla d'aquest, el nostre estimat poble. El mateix que ella, donar les gràcies al jurat que ha confiat en mi i a tota la gent que al final ha aconseguit que em presentés aquest any i no l'any que ve com tenia pensat fer-ho. I espero poder representar Sant Vicenç amb la major dignitat possible. Bé, continuem l'acte de proclamació i, com no, també demanaríem al representant de títol que ens oferissin unes paraules, Ilènia i Marc. El pubillatge té això, et captiva, t'absorbeix, et fa seu. Pot ser per la mà de poblacions que descobreixes, o potser per la inacabable llista d'amistats que t'endús a l'esquena. Sigui el que sigui, el pubillatge és màgic i indescriptible. Quants pobles i ciutats s'han nodrit de l'energia hidràulica que regala el nostre riu? A la nostra zona així ha estat i les fàbriques tèxtils van ocupar-s'hi per treure profit. Sant Vicenç no va ser menys i la producció de cotó i de fàbriques tèxtils són paraules que ja ressonen als annals de la història. En podeu estar ben orgullosos, ja que el vostre nom està escrit en majúscules als llibres d'història del nostre país, i no només per la indústria tèxtil.